jaque sospitosament i penja una de gran semblança en el seu coll, amagada entre les seves grans barbes. Ballaran el ball de la batalla d'Eus, que representa el moment on la deessa Hera, juntament amb l'Hades i en Posidó, intenten destronar a... Era passar el temps amb el Pegàs i el drac Nomar. Els déus, sabent que era molt petita i que això encara no era possible, li van donar com obsequi dos pelutxos que representaven a les dues bèsties.